Retuit Ràdio, un espai de trobada per connectar la totalitat dels membres de la comunitat educativa. Retuit Ràdio, un programa que compta amb la col·laboració dels centres educatius de Benicarló amb el suport de l'Ajuntament i l'impuls de la Conselleria d'Educació. Retuit Ràdio. Ara sí que estem connectats i connectades. Bon dia. Avui comença el programa Retuit Ràdio. Com a alcaldessa i responsable d'Educació de l'Ajuntament de Benicarló, és de veritat un motiu de satisfacció el veure que el món educatiu utilitza la ràdio municipal com un mitjà de comunicació al servei de tots els benicarlandos per comunicar-se en totes les famílies de Benicarló de tots els centres educatius. Benvinguts al nostre primer programa de Retuit Ràdio. Cada setmana participaran diferents centres educatius de la nostra localitat. En el programa d'avui comptem amb el Col·legi Mestre Eduardo Martínez Ródenas, amb l'Institut IES de Montcid i amb el Col·legi Marquès de Benicarló. Què és per a tu el coronavirus? El coronavirus és un virus molt contagiós. Un virus molt malo. El coronavirus és un bitxet molt xicotet i a casa meua no entrarà. Hola, soy Manolita y estoy de profesora en la Escuela de Adultos de Benicarló. Os voy a contar la historia que existe tras los humildes delantales que usaban nuestras abuelas. Se utilizaba como manoplas o agarraderas para coger los recipientes aún calientes del horno. Era una maravilla, porque además era perfecto para secar las lágrimas de los más pequeños de la casa, y en algunas ocasiones incluso era utilizado para limpiar alguna que otra oreja y caritas sucias. Fins aquí el programa d'avui. Adeu!